saben que jo sóc el grandiós, l'excels volcà Volcan? Home, de moment encara som vius. Si li arriba a passar alguna cosa a aquell aprenent de bruixot, aquell dimoni de bruixot negre segur que vindrà i ens farà trossets. I jo en aquell mateix moment el mataré per venjar-te. Tot plegat és culpa teva, Volcan. Com s'ha t'acudit avisar la gent del poble que un bruixot corria per aquí? Ja m'ho imaginava. Ara s'explica que la caça de bruixots hagi començat en un moment tan oportú. Mira aquests Tanoca. En Van Laff ens va torturar i ho vam confessar després de patir uns dolors terribles. Trobes que n'hi ha per riure cap de trons? Què volies que féssim en aquell moment? En Van Laff, Em sona força aquest nom. Ens obliga a fabricar pólvora sense que ho sàpiguen els habitants del poble. És un paio que em fa molt poca gràcia. El bruixot s'ha escapat! Es pot saber on vas, bruixot estúpid? Les cadenes, sisplau. Doneu gràcies que encara sou vius. Corre, fuig! Vine amb mi, Fiena. Màgic, sisplau, no em facis patir més encara. Fiena, on s'has vist una cosa així? T'amagaves el bruixot a la teva habitació. Batla, Bruixot maleït, quan t'he trobat al bosc ja m'hauria d'haver desfet de tu. no disparis! Fiena! Surt del mig! Fiena! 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 Hola, Butler. Qui ets tu? Mestre, ha vingut! Ets un caçador furtiu disposat a sacrificar qui sigui per diners. Oi, Butler? Un caçador furtiu? Un criminal que reclamen fins i tot a la Torre de l'Ullal per contraband d'animals exòtics. Esclar! I per protegir-te dels enviats de la Torre de l'Ullal t'has aprofitat de les lleis del poble! Calleu, sigui com sigui. La qüestió és que en aquest poble és perfectament legal matar un bruixot. Butler, què planejaves fer-hi aquí? Per què volies la pólvora? Calla! Bufa ara, alè dels àngels! Fugim, ràpid! No, un moment. No la puc pas deixar en un lloc així. Va, anem. Ah! L'heu raptat? Ja t'ho explicarem després. Quan hàgim sortit del bosc, te'n farem 5 cèntims. De moment ens hem d'ocupar d'en Butler. Creu, però què? L'he trobat. És bufó, oi? Escolta, ja veig que no tens ni idea de què és aquest animal. Què és? És un cadell del Deep Dragon. Del Deep Dragon? Et trobes més bé? Màgic. Estigues tranquil·la. Tots són amics meus. Fiena. Sembla que hi hagi alguna cosa a l'aire. És ell. Està arribant. Espera! Torna a crear-ho! Mestre! Mestre! El Deep Dragon. Maleïts. Sortiu, espases blanques de llum! Sortiu, espases blanques de llum!
Fiena! T'ho prego! Si pots, perdona aquestes persones. T'ho prego! Mestre! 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 Tu el meu cor tenies per sempre, però ara dius que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins l'últim dels instants, fins que no m'has dit adeu, tant de neguit he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adeu i la mirada t'ha canviat. Llavors has volgut fer-me un petó per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor per sempre en els meus llavis i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor. En el siguiente episodio, ¡Maldición! Un poco más y no lo contamos. Fiena, por favor, salva a mi maestro. ¿Eh? ¿Badlav quiere capturar al cachorro de dragón lobo? Si lo consigue, la ira del dragón lobo caerá sobre todos nosotros. Será nuestro fin. Próximo episodio, el aullido de los lobos. Yo te reclamo, llama blanca de la luz.